Les dues actrius que ens acompanyen avui aquesta nit presenten al Festival de Telefilms d'Igualada una pel·lícula que no caldrà que compreu crispetes ni que reserveu butaca al cinema perquè és un festival de pel·lícules que s'han d'emetre per televisió, o sigui que les podreu veure asseguts tranquil·lament al sofà de casa. Es tracta del 7è Festival Europeu de Telefilms, el Zoom Igualada, on hi participen, com dèiem, la Mercè Sampietro i la Laura Guiteras. Hola, Mercè. Voleu seure aquí al sofà? Un sofà vermell. Jo no sé si aquesta nit en el Festival d'Igualada hi ha catifa vermella, també. Doncs no ho sé, segurament, no? Sí? O si no hi és físicament, estaran a l'esprit, segur. Perquè això d'anar al festival sempre sembla que... En fi, no sembla, no? Ho veiem per les imatges, doncs que sempre és molt glamurós. Què se sent quan trepitges? Tu, Mercè, que has participat en moltes gales, què se sent quan estàs allà entrant per aquella catifa? És que a mi no m'agrada gens. Ah, no? No. Vaja. Per què? Perquè no, mai m'ha agradat. No soc massa amiga d'això i no em trobo còmode en les catifes vermelles i en aquestes coses així més glamuroses, no? Però, vaja, està bé. Està bé. És una festa. En qualsevol cas és una festa. Has estat en alguna de catifa vermella? Poques vegades i sempre m'he sentit molt observada. Sí, això sí que ho té, clar, totes les càmeres, tot allò, esclar. A més, la gent es pensa que viviu en un món, els actors i les actrius, que viuen en un món allò perfecte, arribeu a la catifa vermella i tal. I en realitat sou persones normals i corrents, oi? Sí. Sí, no? Sí. Oh, no, ah, no, potser no. Mercè, digues. No, vull dir que a vegades no som tan normals, però no per lo extraordinaris. No. Però la gent idealitza molt, sí, no, a vegades, sí. Aquesta... Sí, esclar, bueno, ja tenim aquest aparador que és el cine i la televisió, que sempre ens ha passat a tots, no? Vull dir, a mi m'han passat tota la vida, amb actors meravellosos, els que no tinc accés, i sempre et semblen que és un món ideal al qual tu no pots accedir-hi, no? Però vaja, em sembla que és normal. Sí. A veure, aquesta nit presenteu una pel·lícula que es diu Violetes i que explica la relació que s'estableix entre una carcellera i una presa. Sí? Sí. Una relació com? Digues. Fàcil o difícil, digues. No sé. Allò no, per és una situar. Relació, jo crec, molt generosa, no? Es podria definir, sí, així. És una carcellera, sí, que d'alguna manera és una dona que lluita per millorar les condicions d'aquesta presó, que és molt interessant, aprofita per dir-ho, perquè es veuen coses d'aquelles... Com una pel·lícula, quan et mostra coses que no coneixes, que no són, que no te les han ensenyat abans, sempre això és un al·licient, almenys per mi, molt interessant, no? Perquè surten coses de la presó que habitualment no veiem o no sabem, i sembla que això està molt bé. I a través de la Laura, que fa aquest personatge que ingressa també a la presó, aquesta dona, per una sèrie de coses personals, recorda molt fets passats de la seva vida i decideix prendre partit per ella, ajudar-la i estar molt pendent. Bé, tenen una relació que ara ens posaríem a explicar l'argument, que tampoc no, és això. No, tampoc no ho desvetllarem tot. No, però és maco perquè hi ha una empatia de la carcellera vers la presa, perquè creu que la noia no ha d'estar allà, que... no mereix una segona oportunitat, que no és un lloc on pugui millorar o on pugui créixer, al contrari, que anirà pitjor cada cop. I llavors és maco veure que s'entenen. I que la presó no reinserta, això és el que creu realment, no? Sinó que a més, està basat en una història real, això. Sí. És el més... I veu anar a una presó? O veu allò, mirar de veritat com era la vida en una presó per poder fer aquesta pel·lícula? O... Es va anar a rodar. Però... Sí, jo vaig rodar una escena, teníem una escena amb un locutori on van a parlar les visites i érem amb la presó de dones d'aquí de Barcelona. Sí. I això era molt impactant, perquè una cosa és fer una ficció i documentar-te i entendre el teu personatge i entendre que estar... privat de la llibertat, però l'altra és visitar un lloc on tens gent que està allà a l'altra banda i que d'aquella banda d'on surten. Tu estàs allà fent les teves... tornar cap a casa i ells... Exacte, acabes i te'n vas a casa i els altres no. Però també amb el mateix director de la pel·lícula de Violetes vam fer La princesa del polígon i rodàvem també en un hospital i anava d'una nena malalta de càncer i també rodàvem un hospital a la planta de malalts de càncer i era bastant durillo. Suposo que ajuda per això. La realitat sempre supera la ficció. Clar, però a l'hora després d'interpretar, suposo que el fet d'haver-ho vist doncs, també et dona elements, no? De... matisos, no? Sí, però posa els pèls de punta. Sí, no podíem passar de lo que són aquests locutoris, no? Vull dir que estan gairebé després de la recepció, recordes que havia on rodàvem nosaltres, i només de l'estona d'estar allà i estar veient les tres o quatre visites que jo vaig veure, que es van aproximar a la recepció,
I eren tres o quatre casos tremendos. Vull dir, només però... d'estar allà una estona esperant per rodar. No, no, et situa bastant, eh? Escolta, aquestes pel·lícules que es veuen en aquest festival, el Zoom i Igualada, són telefilms, perquè són pel·lícules que estan pensades per emetre per televisió. La televisió com la porteu? Encara aquesta idea de que la televisió, o sigui, el bo és el cine per un actor, és el cine o és el teatre, i la televisió és una mica un art allò una mica devaluada, és així o no és així? Què en penseu vosaltres? És que sempre depèn del producte, no, Mercè? Depèn del producte. Jo, sí, depèn del producte. Jo crec que es pot fer molt bon cine per televisió. A més, reivindico la història que es digui pel·lícula. És una pel·lícula per televisió, no? Però si no, ja estem denominant la cosa com una mica de segona, no? El telefilm o, bueno, o una... Però vull dir que són pel·lícules, tot són pel·lícules, poden ser millor o pitjor. I jo, tal com va la cosa, a mi em sembla que necessàriament el cine, estiguem d'acord o no, passarà per televisió necessàriament, no? Vull dir que em sembla que el gruix del cinema anirà per aquí, no? A fer bons productes i per televisió, bàsicament, dic jo, eh? Suposo que pel cine quedaran ja coses d'enormes produccions, amb coses molt cares, d'efectes, algo especial, no? Però el que és el cine, les històries, a mi em fa l'efecte que passaran per les televisions. Si no per internet, perquè igual acabarem ja veient les coses per internet. És que ja es veu per tot arreu, no? I jo crec que s'ha de defensar fer molts bons productes per la televisió, que es pot fer exactament igual. Només falta que hi hagi temps, o sigui, diners. Bons productes com per exemple, el Cor de la Ciutat, on la Laura hi té un paper protagonista. Et sap greu que s'acabi el Cor de la Ciutat, per cert? Home, entenc que les coses neixen, creixen i moren, i això ha tingut una etapa molt llarga i també està bé. A mi fa molta il·lusió tornar-hi per tancar una etapa de la meva vida. Vaig començar a treballar fa molts anys i ara tornar-hi és com tancar una etapa amb un llacet, no? Dir, ja està, s'ha acabat. Però tu, Laura, el mires al Cor de la Ciutat? Perquè ens han dit que no tens televisió, tu, a casa teva. Tinc projector. En casa d'herrero, cuchillo de palo. Tens projector? Tinc un projector, veig les pel·lis a la paret, però només no tinc ni pantalla. Sí, pel·lícules, concerts, documentals, no sé. I nosaltres no ens veus, per exemple? No, encara no. Avui m'estreno, és el... De fet, sí, avui, sí. I com t'ho fas? Perquè, a veure, la televisió és un tema de conversa habitual. Però just parlàvem ara d'internet, jo veig TV3 a la carta, vaig així i dic, vull veure el capítol d'avui, ho miro i veig el que he fet i... Tu et mires a tu mateixa per això, eh? Intento fer-ho. A vegades se m'acumula la feina i dic, a veure aquests capítols, a veure què vaig fer aquí, com vaig resoldre allò... Però crec que és l'única manera d'aprendre. Abans que deies que explicar històries sí, a la tele o a la televisió, es pot fer cutre a tot arreu, però si expliques històries amb qualitat és igual si el mitjà és la televisió. A vegades una pel·li a la tele la veu molta més gent que no pas una pel·li al cinema. Que... No, segur. Tu, Mercè, les teves pel·lícules les vas veure al cinema un diumenge a la tarda? Les meves pel·lícules? Sí. Jo no em suporto veure'm, no m'agrada gens ni mica. I una vegada vista, una vegada, parlem de pel·lícules, una cosa de la televisió que va seguint i que és molt interessant veure el personatge, veure coses com es desenvolupa, com que t'interessa seguir-te, és una altra història, no? Però les pel·lícules no les acostumo a veure una segona vegada. Aquesta nit, però, a l'estrena d'aquesta pel·lícula sí que hi sereu. Aquesta nit serem, però això és una cosa especial, vull dir, no? Que es facin més nervis, però mirant la pel·lícula el dia de l'estrena, o en el vostre cas, per exemple, en aquest festival, opteu a un dels premis, opteu als premis. Què es passa més nervis, avui, quan s'estreni, o l'últim dia per saber si teniu premi o no teniu premi? No ho sé, no la veritat sé. És que a mi fa il·lusió, la veritat és que veure la pel·lícula perquè no l'he vist. I veure-la amb gent fa molta impressió, de cop i volta passa una escena forta i sents algun... o algú que plora, o algú que quan acaba la projecció et ve i et diu m'he emocionat. Això és la millor recompensa que pots tenir mai. Doncs esperem que emocioneu a molta gent aquesta nit amb aquesta estrena de Violetes al Zoom Igualada, aquest festival de telefilms que es fa a Igualada. Gràcies, Mercè Sampietro, gràcies, Laura Guiteras, per haver-nos acompanyat. Gràcies, Laura. Molta sort. Gràcies. Laura, gràcies molt bé.